Could you face height a little? Daniel, come up, you have a visitor. Yeah? You are blind. You are blind, you cannot. So. Tu estàs allà, però ningú sap que estàs allà. Llavors, jo crec que això a l'hora de crear imatges és important. De ser invisible. De ser invisible. Es veu que tot fotògraf hauria de ser invisible un moment o l'altre per poder fer una foto, no? I aquí és invisible per un moment molt curt. Perquè el moment que has fet una foto ja has sentit el... Ja està. Ja, ja saben que estàs allà, no? No! No! Perquè aquí el que veus són ombres i moviment. Llavors crec que el Quini jo el tenia des de dalt així intentant enfocar, intentant fer una bona composició i el tibi com el que em veia a mi, no? A dalt. Aquest va ser un punt màxim dintre la meva estada dintre l'escola, no? Aquí és com a... Comences a fer una relació amb un nen de l'escola, el tibi, i ell està mirant cap a dalt buscant la llum. I jo estic allà buscant la llum. Estava buscant el mateix, no? Diguéssim, jo crec que això és un dels punts on van connectar. Quan anem dos buscant el mateix i ho troben. F is for family. He cares for and loves. A is for ability in all things he does. T is for tenacity, he shows in everything. H is for happiness, my father is like a king. We don't want to get our gifts before that hour, and we don't want to be a fish.